Començam amb imatges d'avui de matí d'Eivissa. Un dissabte marcat per la inestabilitat, un dia lleig carregat amb molta pols en suspensió i precipitacions que en general han estat molt escasses, però totes elles han vengut acompanyades de fang. Situació marítima tranquil·la i avui les temperatures en aquest indret han quedat al voltant dels 27 a 28 graus. A Formentera, la situació molt semblant, com veus, un dia de cel, molt tapat, molt grisenc. De fet, no hem vist el sol avui a les Pitiuses. Continuarem així aquestes properes hores, però a partir de demà sembla que comencen a fer vacances. I a tot això també han tingut rissagues amb aquestes irrupcions de pols africana. Ahir cap vespre a les 8:30, tot coincidint amb una tempesta, oscil·lació de fins a 1,20 m d'altura al port de Ciutadella, que s'han repetit en menor mesura aquestes darreres hores. Però no està a l'única banda. També n'han tingut avui amplitud cap al port d'Eivissa, al sector de Sant Antoni de Portmany, a Sa Ràpita, al port d'Andratx, al port del Cristo. Per tant, avui pujades i baixades del nivell de la mar no les descartam aquestes properes hores. I finalment, a hores d'ara, tenim tempestes cap al llevant de Mallorca i a Menorca, molta activitat elèctrica, poca de precipitació i molt de fang. Un espectacle que tenim al cel. Bon vespre, avui dissabte molt complet meteorològicament, un dia de cel tapat, un dia lleig en conjunt, però com dèiem, amb aquestes precipitacions escasses, però totes elles acompanyades de fang i hores d'ara amb tempestes cap al llevant de Mallorca i a Menorca. A més, cal destacar, com dèiem, aquesta pluja, que en general està molt minsa. De fet, si veus el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia, des d'aquesta passada matinada han tingut algunes tempestes avançant de l'Eivissa cap a Menorca, però han deixat molt poca de precipitació. De fet, no hem acumulat més de 2 litres per metre quadrat, però a darrera hora d'aquest cap vespre començaven a aparèixer algunes tempestes amb bastanta activitat elèctrica cap al llevant de Mallorca i a Menorca, però, com dèiem, amb molt poca precipitació. En general, totes elles venen acompanyades de fang i avui vespre encara es podrien seguir reproduint, per tant, atenció també a les rissagues. Temperatures màximes avui, notícia, profunda sensació de basc, molta humitat i aquests termòmetres que han pujat fins als 33 graus cap a Menorca, a l'aeroport, en Es Mercadal, han destacat aquesta dada de Solla perquè sembla que s'ha produït un esclafit càlid, pujada sobtada de la temperatura de fins a 8 graus en una hora, amb una baixada profunda de la humitat i també un canvi de direcció de vent i una intensificació, i després ha tornat a davallar aquesta temperatura, 32 graus també cap a Palma, i avui més frenades les màximes cap a les Pitiuses, amb aquests 27, avui 28 graus, cel totalment tapat el dia d'avui cap al sector d'Eivissa i Formentera. A banda de continuar amb tota la previsió, perquè tenim, arriben canvis a partir de demà, repassada les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui, començant des de Menorca, com dèiem, dia de cel tapat, això sí, amb una situació marítima molt tranquil·la. El vent de llevant es reforça aquestes properes hores i tan redals de moró durant el dia de demà, però avui predindrica com una bassa d'oli. I a Calamillor, aquestes tempestes que feien acte de presència avui cap vespre, també a Ciutadella, veiem aquest cel carregat amb aquest ambient groguent, marronenc, i com dèiem, activitat elèctrica molt notable, la que tenim a hores d'ara cap al llevant de Mallorca i també a Menorca. I veiem també aquestes imatges curioses. Podem veure com puja el nivell de la mà, en aquest cas, cap al ponent de Mallorca, aquestes petites rissagues i també l'arribada d'aquest núvol tubular, com veus a l'horitzó, aquest núvol independent que va avançant i que davant deixa també cos de vent significatius. Unes imatges que són ben curioses. No m'ho veurà a través de les imatges del canal Meteosat, l'evolució d'aquest dissabte amb tota aquesta campana de pols en suspensió des de Sicília, abarcant tota la Mediterrània Occidental i aquests núvols que avancen des del sud-oest cap al nord-est de l'arxipèlag amb aquestes tempestes que creixien, en aquest cas, cap al nord d'Àfrica i avançaven i ens han deixat, com dèiem, aquesta activitat elèctrica important que tenim a hores d'ara en aquest sector, tot provocat per un embossament d'aire fred cap al ponent de la península. També veiem aquesta borrasca significativa dins l'Atlàntic que no ens afectarà directament, però sí que ens provocarà un canvi de masses d'aires aquestes properes hores i que sembla que donarà pas a un inici del solstici d'estiu més tranquil i amb temperatures més pròpies. De fet, si veus el mapa isobàric, tota aquesta dorsal d'aire càlid que ens ha afectat dies enrere comença a avançar durant el dia de demà mediterrani endins, deixarà pas un ambient, com dèiem, propi per aquesta època de l'any, sense temperatures tan elevades. No tornarem a arribar als 35, 36 i 37 graus que han tingut dies enrere. I tot i que veus aquesta línia de front, pensant que no serà molt activa, demà podrien tenir
qualque precipitació a primera hora, però a partir de migdia, de mitjan de matí, moltes més estones de sol. Això sí, tot i que sembla que aquesta massa d'aire càlid ens vol abandonar, no ho farà la pols en suspensió, el manco a curt termini. Tota aquesta llengua d'aire africà, en aquest cas associat també amb pols en suspensió, ens acompanyarà encara una sèrie d'hores fins a dilluns, i val a dir que és la dotzena irrupció d'aquesta pols en suspensió de tota la primavera, gairebé el doble del que pertocaria, en aquest cas, per aquesta època de l'any. Per tant, sens dubte ha estat una primavera marcada per aquesta calitja. De moment, Serran, d'avui, que tindrem amb vistes a demà, per tancar la setmana, no descartam encara de matinada la possibilitat d'algunes tempestes que s'aniran esveint, donaran pas a moltes més estones de sol, sobretot al llarg del dematí, avui vespre, com deia, possibilitat de tempestes i també de rigassades. De fet, avís groc de l'Agència Estatal de Meteorologia activat a Menorca, i com deia, demà moltes més onades de sol, sobretot al capvespre, amb algunes pinzellades de núvols, les temperatures que baixen una miqueta de les màximes, no les mínimes, i amb vent de llebeig que es reforça qualque cop moderat, i per tant situació marítima també més moguda, pensant que tindran rodals de maror. A Mallorca també temperatures més baixes cap al migjorn de l'illa, precisament per aquest vent del sud-oest, situació marítima una miqueta més moguda, ones que podrien arribar al metre d'altura, interval de núvols mitjans i alts, a partir de mitjan de matí i migdia, moltes més estones de sol, i a Menorca situació també bastant semblant, amb aquestes màximes com veus que davallen fins als 28 a 29 graus. Per començar la setmana, el dia del solstici d'estiu, doncs bé, ambient ja més destapat. Això sí, encara amb una miqueta de calitja. Podríem veure qualque pinzellada de núvols alts, però en general predomini del sol. El vent sembla que en calmarà una miqueta, encara amb una situació marítima una miqueta alterada, però com veus, en general lluirà bastant el sol, com deia, qualque tal de núvol prim, però amb molt poqueta cosa, i unes temperatures, com deia, pròpies per aquestes alçades de l'any, però no tindrem aquestes calorades que varen tenir aquesta passada setmana. I pel que fa a l'abans, doncs bé, amb vistes a dimarts, davallada encara una miqueta més de les temperatures. Un sol d'aire fred ens vol creuar en altura, per tant, augmentarà una miqueta la inestabilitat. Podria créixer qualque núvol durant les hores centrals del dia, però també veurem bastantes estones de sol. I per dimecres, de fet, han marcat la possibilitat d'algunes precipitacions, com dèiem, durant les hores centrals de la jornada, tant a punts de Mallorca com a Menorca, amb aquests núvols d'evolució, ruixats aïllats, qualque tempesta, fins i tot no la descartam, ho aniran seguint amb properes informacions, amb aquestes temperatures que no canviaran gaire, per tant, com dèiem, pròpies per aquestes alçades de l'any, amb vistes de dijous, sembla que voldrà tornar al sol, qualque niulet baix, però molt poqueta cosa, sembla, com dèiem, que venen una setmana més tranquil·la i amb temperatures més pròpies, sense aquesta calorada que han tingut. Ara bé, atenció encara a la possibilitat de tempestes avui vespre i també de rissades. Nosaltres aquí deixem. Acabeu de passar un molt bon vespre.